Anem a fer un joc, Marina. Jo tinc aquí un paper, examina-lo, sisplau. Atenció, senyors i senyora. Vens cap aquí, Marina. Vinga, posa't aquí. Música, sisplau. Moltes gràcies a tothom. Aquest era el meu últim número. Espero que us hagi agradat, que heu passat un bon rato. I m'agradaria fer de boca en boca, ben sortint, ben conèixer el Maglini. Ens va quedar, no ens va quedar. L'important en aquesta vida és que se'n parli Déu malament, perquè d'aquesta manera em faré milionari a costa de vosaltres. Un fort aplaudiment pel David, tècnic de so, càmera, per tots que estan allà. Molt bé, gràcies. I un fort aplaudiment per mi, que soc el mag. Gràcies. Bona nit a tothom, us deixo continuar aquí. Gràcies, bona nit. Adéu.